Sí, bon dia. A veure que mira el temps. Bueno, jo també agrairé estar ací fent aquesta presentació. Aquestes ocasions sempre estan per a... Veureu, perquè sempre serveix per a revisar el que fem. Si una cosa sabem, les persones que estem en els equips de canals, per exemple, és que el dia a dia ens porta de corcoll. Jo mateix he vingut ací, m'acaba de deixar la jaqueta en un taxi, el portàtil està en la taula del meu despatx i no ací, en fi, no vos conté, i estava pensant, no la veig. ¿Es esta? Muchas gracias. Marga, muchas gracias. Anem correguent i, clar, què passa? Que tu, molts se sentiran familiaritzats i pensa, hem de fer termini d'innovació educativa i no centre, vinga, anem a l'aplicació informàtica de l'entreu, donem-ho d'alta, etc. I aleshores vas així, aleshores aquestes ocasions estan bé per aturar-se i dir què és el que hem fet. Llavors jo ho agraeixo perquè està bé, no? I això és el que vaig explicar-vos. Nosaltres tenim el nostre projecte que li diem, que l'hem dit InnoCentre, este projecte InnoCentre, que té, s'implanta, això té animacions, jo no ho sabia, bueno, igual. S'implanten els 4 graus que tenim en el centre. Este, crec que portem ja 4 o 5 edicions del projecte. Algunes coses les hem incorporat, altres continuen. I he de dir que és una combinació de diversos tipus d'iniciatives que ara vos explicaré. No? Nosaltres impartim estos graus que veieu ahir i un programa de doble grau de Sociologia i Ciències Polítiques i de l'Administració. I el que he fet és estructurar un poc la presentació i explicar-vos. He anat directament al projecte i he dit, bueno, ahir a Innovació ens plantejava unes línies estratègiques de treball. Jo vaig a contar-vos això a partir de les línies estratègiques de treball que es plantegen aquest tipus de projectes. N'hi ha més, però nosaltres només treballem aquestes tres. No? També vos diré que fa falta madurar el tema. Per què? Perquè aquestes tres línies estratègiques són diferents, algunes d'elles, a les discursos anteriors. Jo ara podia dir-vos que el nostre projecte d'innovació s'ajusta extraordinàriament a totes les línies, que està pensat especialment per a les línies, però també molts, jo penso que estem en un context en el que s'ha de treballar una certa mirada crítica i vos diré que algunes de les iniciatives ja les fèiem i la línia ha canviat. I vos he posat igual, he pogut representar-vos tot, ho fem així, prescindir de les línies estratègiques, no, jo vos conto el que hi ha. No? Tenim unes línies estratègiques i hem pensat que s'ajusta en part del que hi ha ahir, però no és al revés. Jo imagino que, i això ho podem debatre, que quan en el Servei d'Innovació planteja línies és que ha pensat que hem de fer un treball cap a aquestes línies, però vos dic que almenys des del nostre centre no hem anat primer a les línies i després a les activitats. Però jo vos els poso perquè és així, hem presentat aquests projectes. No? Aquestes són les línies i aquí hi ha una síntesi en una sola... No sabia que hi havia animacions i tinc que estar... Ahí està. Fixeu-vos que són les tres. Una se reparteix a tot arreu, el disseny, organització i avaluació de la docència. És un pack de tres coses, però nosaltres, ahir, per exemple, és més una qüestió de disseny que d'avaluació. Per exemple, no hem incorporat mesures d'innovació a l'avaluació en aquestes activitats que vos contaré. Un poc en l'organització sí, perquè es parlava abans del reconeixement. Què hem fet? Ahir es combinen des de coses que estan pensades per a tots els graus a altres que neixen de cadascun d'ells, no? I fins i tot d'assignatures concretes. Hem fet ahir tot un gran paraigües i que tenen coses en comú que ara vos comentaré. No? I després l'orientació acadèmica i professional, que este sí que és un punt fort. Ahir m'identifico un poc en el que contaven ara, perquè aquest any hem fet el primer fòrum d'ocupació i al final vos contaré una de les conclusions és que tal vegada hem de traduir en el fòrum d'ocupació, que ens ha donat a més moltíssima feina i crec que ha estat un èxit, està ahí el coordinador de pràctiques que també ha participat, és una cosa que ha anat molt bé i algunes de les coses que us contaré podien anar ahir. No? Per tant, orientació professional i tutoria era una cosa que ja estava, crec, si no m'equivoco, que de fet deu ser una línia estratègica que s'ha repetit i segurament tots els que estem per ací i presentarem coses anem a parar ahir. No? Què hem fet? Doncs, per exemple, ahir teniu les activitats. Un primer bloc és la millora i orientació de la tasca dels tutors de pràctiques externes. Se fa una activitat en tutors de pràctiques externes, d'empresa. Una cosa interessant ahir és que també he de dir que tot el que presentem no depèn només del treball de la pròpia facultat. És molt important plantejar el context en el que treballem. Nosaltres som un centre que tenim una coordinació de TFG de centre, una coordinació de pràctiques de centre, coordinadors de curs, coordinadors de grau i no tenim, perquè som un centre mitjà, no tenim el tamany per atendre un vicedegà, està parlant amb vosaltres el vicedegà d'innovació, si voleu vosaltres, de la facultat. No? Vull dir, no tenim un vicedegà que tinga competències específiques en això. I aleshores, per què vos dic això? Perquè, en particular, la trobada de tutors no se podia fer si no s'incorporara a la dinàmica de participació la DEIT, que treballa ahí també. No? Per tant, està bé que aquests projectes incorporen recursos que té la universitat i no només els de cada centre, no? Sinó que també hi ha altres portes. No? I ahir tenim doncs, la trobada dels tutors, per exemple, de pràctiques externes de les empreses. No? Procurem fer una activitat en la que
es debat, a vegades són persones d'empreses o d'entitats que els convidem perquè expliquen, normalment és la seva experiència com a tutors de pràctiques en l'empresa per a traduir instruments que poden incorporar-se per part de les empreses. Ahir potser el hàndicap és que moltes voltes no hi ha, i això podem debatre-ho també, no hi ha, falta un poquet encaixar la relació entre tutors acadèmics i tutors d'empresa. Moltes vegades en aquestes activitats venen tutors acadèmics, però no molts, i estaria bé, i és una cosa per innovar també. No? La segona qüestió, orientació professional i ocupabilitat. Es fan conferències de motivació professional amb els col·legis professionals vinculats i associacions professionals vinculats a cada grau. Aquestes són les activitats que, per exemple, les teníem, aquest any ja ho hem fet, les teníem ja de per si i en el fòrum d'ocupació les hem posat. No? I les considerem activitat d'innovació perquè es vinculen a com incorporar competències que demanda el món professional, com incorporar les demandes que fan les entitats, com el món professional pot incidir en millorar la nostra docència. Això està molt bé dir-ho, també és complicat, perquè després pot ser fàcil que siga un espai ad hoc que se genera i paral·lelament l'assignatura continua la seva marxa. Ahir és molt important que en aquestes conferències participa professorat moltes vegades de determinades assignatures que s'impliquen en l'organització de les conferències, de les xerrades, i aleshores doncs, això, almenys vincula en coses que s'han vist ahir. No? Hi ha tallers d'inserció laboral també, i una taula rodona de joves titulats i titulades, que els cridem perquè expliquen com està anant la seva experiència a l'hora de trobar treball després. No? Un tercer paquet és el suport a la realització de TFG. Ara mateix, en aquests moments, de fet, estem obrint l'aula virtual per organitzar-lo, organitzem cada any un taller de redacció per a cadascun dels graus, a banda de que fem tallers d'expressió oral i tallers de suïssa escrita, que també estan per ahir a baix, no? Tallers de comunicació que pretenem millorar les iniciatives, les competències de comunicació de l'estudiantat. Fins i tot el curs passat muntarem en una coreògrafa un curs sobre expressió corporal i la seva traducció en comunicació, que era l'única cosa que era transversal a tots, perquè tot això que vos dic està replicat pràcticament per a cadascun dels graus. No? I per últim hi ha un seminari de presupervisió de pràctiques externes molt específic de treball social, que fan este treball. Ahir efectivament hi ha un problema de reconeixement, però perquè clar, el professorat fa una feina que no està en el seu POD. El que passa és que també és veritat que he de dir que això s'està mig solventant en una cosa que també comentaré al final un poquet autocrític, i és que el fet de que se'n reconeguen les nostres trajectòries acadèmiques i professionals quan omplim aquestes coses de les aplicacions de la NECA per a promocions, etc, i moltes persones que estan així pensaran això també, el tenir certificacions d'haver fet projectes d'innovació és un incentiu. Això està bé, a vegades està malament perquè hi ha gent que només fa innovació per al certificat, el dia que s'acaba, que ja té la promoció, adiós, muy buenas, ja s'acaba la innovació, però bé, però està ahí. No? Llavors això té un mínim de solució. I ahí en particular el que passa és que este grau en particular té un treball molt intens en les pràctiques de tutorització, de seguiment, i han posat ahí un esforç d'innovació. No? I per últim, tenim uns conjunts, veus estan les d'expressió que deia abans, de competències transversals que considerem que en part són actualització de la docència, perquè després se poden traduir en que si alguna cosa no funciona en un taller de redacció escrita, potser és que haurem de pensar en això en les assignatures, per exemple. No? Ahir tenim tallers d'expressió escrita, tallers d'expressió oral, tallers de gestió, per exemple, de contractes en relacions laborals, seminaris de pràctiques, seminaris temàtics d'algun tema particular. Aquí he de dir, també una perspectiva un poc crítica, que a voltes el que passa és que les activitats complementàries, que ja estarien igualment, a vegades fan cap al paquet de l'innovació, així directament. No? Suposa que això s'avalua, perquè imagino que no sé l'únic, no sé, quan avalueu els treballs en innovació no ens doneu el 100% del que demanem. I normalment què fem nosaltres? Doncs bueno, el que pots fer és plantejar-te que allò que era activitat complementària doncs potser era el que no era activitat d'innovació, no? Seria aquesta cosa. No? I ja per acabar, només vos diré, he fet un esforç de comentar-vos de cara al futur, no? Un poquet. No? Què és el que nosaltres considerem? El que és un èxit, això, una cosa que ens pareix que funciona molt bé, és tot el que té a veure, i és una demanda de l'estudiantat, les competències professionals i la relació en la inquietud aquesta que tenen els estudiants, i després quan acabe què? No? Llavors, ahir pensem que és un èxit i que és un potencial, aquestes activitats que poden revertir després en traduir en l'aula coses que s'han vist ahir. No? I el que veiem que en el futur el que hauríem de fer és possiblement confluir, com veiem que s'ha pensat en fisioteràpia, no? Confluir en el fòrum d'ocupació, concentrar ahir tot l'esforç cap a aquest tipus d'iniciatives. No? El segon és que tenim un recurs
on podíem fer un treball d'aprenentatge de serveis, una línia que alguns coneixereu, en la qual tu treballes en qüestions de recerca que després se tradueixen en iniciatives socials, en entitats socials, en demandes. Nosaltres fem TFGs, per exemple, a la nostra facultat, que encaixen en demandes socials, en necessitats socials d'entitats, d'organitzacions. I a vegades no quadren, vull dir, no se troben perquè també el treball de grau se pot convertir en algo finalista. Nosaltres tenim un laboratori de ciències socials i tinguérem una iniciativa que estem intentant recuperar, que en el seu moment va ser anar a un barri, per exemple, i oferir diferents projectes en entitats per a coordinar-nos i fer un treball d'aprenentatge al mateix temps que feien el TFG d'investigació en l'entitat, en el tutor. Ahir el problema va ser el reconeixement. La feina que li donava el tutor del TFG era tremenda. I quan mirava els 0,48 crèdits que li donaven per fer aquesta feina, deia, saps què, millor, ja, si ja me costa molt que escrigui el treball i no sé què, com perquè a sobre me'n vaig a de reunions en una associació per la vesprada, torne demà una altra volta, en fi, i aleshores va caure, el projecte va quedar ahí. Però és una línia que ens interessa molt. No? Els tallers de redacció i expressió són un element clau. Ahir és molt important tindre algú que coordini això, el tindre un coordinador de grau, que ens costa perquè també ha de tenir un reconeixement i estem buscant com millorar-lo, però és molt important, un de l'ordinador de TFG. I per últim, una última cosa, simplement una qüestió de limitacions. Quines limitacions tenim? Això que he posat del capitalisme acadèmic, és a dir, el fet de que el finalisme, el capitalisme acadèmic, que ara no et donaria per estar aquí un munt d'hores, però la qüestió és que hi ha dues coses que voldria destacar. Una, el finalisme de buscar el certificat és un problema. La gent que fa les coses per tindre un certificat. Això és un problema. És una oportunitat, també vist des d'un altre punt de vista, però és un problema. I segona, este funcionament tan automatitzat a través d'aplicacions i demés, en el qual sembla que els mitjans informàtics són la finalitat del nostre treball al final, he de complir en el que diu l'entreu, també és un problema. I això és un problema del nostre context. Clar, és així. A més, no va, a vegades no va. La memòria diu, no, està en record, envieu-la per e-mail, envieu-la per e-mail perquè no va l'entreu. Clar, però és un problema perquè llavors s'ajustem a les demandes de l'aplicació, no al treball que fem previ. Això no sé com resoldre-ho, però bé. I per últim, evidentment, els recursos limitats, cadascú té els que té, tenim els que tenim i tenim el temps que tenim. I en aquest context, i per últim acabaré, en el qual la docència segueix sent anomenada càrrega, realment doncs és molt difícil que fem. I segueix sent viscuda com això. Quanta gent no faria una festa i diu, mira, este any no dones classes, que bé, doncs ara podré dedicar-me a investigar. Doncs tenim un problema ahí també de context. Res més, jo penso que si apreta se'n va i per tant, si voleu, després comentem. Moltes gràcies.